Jo era un xavalín de 12-13 anys, sortia de dinar de casa d'una col·lega meva i m'anava cap a casa jo perquè devia tenir deures d'anglès o del workbook. Llavors me'n vaig anar camí cap a casa sortint de Virreina, d'aquests carrerons que hi ha, sí. I veig darrere meu un grup de nois joves, sí. Devien tenir 16 o 17 anys, no molt més grans que jo, vale. Però a mi ja m'imposaven, m'intimidaven. Els vaig veure i jo en aquell moment portava una cua així com de samurai, bastant guai. Bueno. Començo a sentir per darrere, tu, pringao, el de la coleta! I jo no sabia, pensava que em volien atracar, llavors com vaig començar a caminar una mica més ràpid i em vaig ficar per un carreró. Mala idea, no us fiqueu per un carreró, no. Si us volen atracar. La veritat és que no ho tenia pensat. Però bueno, jo ho vaig fer. I vaig començar a sentir-los, maricona, maricona, el de la coleta, ven aquí, ven aquí. Cada cop més espantat vaig començar a caminar més ràpid. Clar. I en això, que comencen a caure'm hortalisses i verdures pel costat. Com? Aquells nois portaven verdures a sobre, i no sé exactament per què, però me les van començar a tirar. Però Quin tipus? M'interessa saber el tipus de verdura. Doncs em van començar a dir, oye, que se t'ha caído l'apio. I jo veig al costat un porro caure. Vaig estar a punt de dir, no era un api, és un porro. Però, bueno, no tenia ous. Puntualitzat, no? El tipus d'hortalissa. I llavors, ara hi ha un... T'imagines que realment, no és un api, és un porro. Doncs jo molts cops he reviscut aquesta història al meu cap i he pensat... Hauria d'haver-se dit. Escolta. Apolo, Raz, Almodóvar... Diré plataforma. Jo diré vale. Continental. Vull que vosaltres us mulleu una mica i poseu les vostres notes. Ha de ser de l'1 al 5, vale? Farem Apolo. Preu, jo diria un 2. Buah, jo dic un 4. Instal·lacions? 5. 5? 4, perquè només té 2 sales. Llavors, proposta musical? 3. 3, jo també 3. Ambient? 4. 3. I història? Home, Apolo, si alguna cosa té, 5, jo sí. És història. Sí. Apolo és sala històrica de la nostra estimada ciutat. Razmataz. Vale, és que Raz ha anat molt poc. No, li poso un 2 de preu perquè... Hi ha molts guiris. Tu digues instal·lacions, Marc. Tu digues 2. 2. 3. Vale, perquè... proposta musical. 3. Ambient? 1. 1. 0. 0. Primera posició, Apolo. Sí. Fantàstic. Segona posició, Razmataz. Tercera posició, Continental i Plataforma. No sé si... Es mereix plataforma estar la mateixa que Continental. I Almodóvar, a baix de tot. Almodóvar, a baix de tot. Sí. Sí. Tinc una mica de problema amb les relacions obertes perquè la teoria me la sé de memòria i m'encanta i la comparteixo, però a l'hora de la veritat, com que... Bueno, o sigui, la deconstrucció porta molt de temps. Molt. I en aquest sentit, sobretot, i en aquest àmbit, a mi se m'ha educat per estimar només una persona. Uh-huh. I jo estic còmode així, però sé que aquesta comoditat no és natural, que no és pura, saps? És com que ve impostada d'una societat. Aleshores, bueno, jo entenc la teoria molt bé, però a la pràctica sé que de moment... Però t'agradaria practicar la teoria? M'agradaria practicar-la. O sigui, m'interessa i potser em genera curiositat, però ara en el moment en el que estic, sé que no. Bueno, jo ara estic molt còmode com estic i no ho necessito per res, però sempre he pensat que és una bona manera d'estimar i em sembla superbonica. Sí. Bueno, el que passa una mica és que les nostres esferes, el tema de les relacions obertes... Sí que es veu molt més, es veu molt més, sí. No? I tothom s'omple la boca, no? Però després les gestions costen i s'ha de treballar, no? Si ja és difícil portar una relació dura, convencional, monògama, diguéssim, que... portar una relació oberta implica molta més gestió i molta més atenció en sí. La relació en si, i crec que totes les relacions obertes acaben o en ruptura o en tancades. Perquè tu vas anar a Argentina el novembre de 2022, època en què la gran nació va guanyar el Mundial. El Mundial. Què tal? No et vas tornar boja? Sí, sí. O sigui, jo vaig viure un com em van anul·lar exàmens perquè hi havia partits de futbol i després vaig estar a punt de suspendre'ls, òbviament, perquè no estava estudiant. Es va viure com una festa nacional allà o no? O sigui, l'ambient... Era molt raro, sí, perquè... Però des de fora potser es veu, però des de dins potser és diferent. No, des de dins, com tots els carrers... Com l'1 d'octubre. Sí, semblant, molt semblant. Què dius? Tipo... Sí, de sobte hi havia partit i ningú estava al carrer, era com el Covid, i hi havia tota gent reunida a places o a cases i no veies a ningú, t'anul·laven els exàmens, era molt més prioritari. Sí, els professors miraven, no? Literalment. M'aixecava a les 6 del matí per anar a veure un partit a les 7, perquè allà, no sé, eren les 6 mentre a Qatar eren les 10 de la nit. Hòstia, clar. I tothom borratxo a les 6 del matí, que dius, què fas? Bueno, potser com encadenaven, no?, tota la nit i al final miraven el partit. No, s'aixecaven molt d'hora o no paraven, no sé. Hòstia, això és fantàstic.
estaven intentant posar la cara del Messi en els bitllets de 10.000 pesos. El mirall vol dir que d'alguna manera, ja ho diu el propi títol, us posa vosaltres davant del mirall. Okay. Vale, aquest va per tu perquè tinc més confiança. Sí. Vine cap a l'Albert. Vinga, va tu. I és el següent, és que... no miris la pantalla. Spoiler. És que en el segon capítol vas dir... I cito textualment, m'atrauen molt sexualment els nens petits. I no, és veritat. Això és mentida. És mentida. Fake news, fake news. Hòstia, m'he espantat perquè... Crec que no. Poseu-li la càmera aquí. Si... és que, blanc o no? Així... Em semblava increïble veure com de sobte justificant-te, saps? Jo això ho he dit en tot cas, no, perquè... No, això ho va dir el Marc. No, però és que el pitjor és que jo he pensat, hòstia, potser ho ha dit, saps? No. Bueno, no sé, això era una broma. Ja acabem, prou, perquè ha d'entrar l'Helena. Su pillada con el batería de Manel en un bar. Su. Fons directes han vist la Su tuntejant a fuego amb el batería de Manel, que és un home gran, com a mi m'agrada dir-li. Sí, que està, pels que té nòvia, eh? Sí, pels que viu a la cova, Manel s'ha separat, tal, rest in peace, però tinc fotos fins i tot penjades a l'Instagram de la Su que s'estan abraçant. És que és molt fort. Bueno, jo no sé què passa, o sigui, perquè jo pensava que la Su estava amb la millor amiga de l'Alba Paul, que és la nova, o sigui, la nòvia de la Duceda que ha tornat. Sí. Però ara, entre aquesta informació que m'ha arribat de primera mà i les fotos que he vist, em fa dubtes. I també aquest home se l'ha vist parlar amb moltes jovenetes, és un peça. Només diré que, efectivament... Està molt bé que ho denunciï. Què dius que no? Què dius jo que dic no? Que no. És el llogava, el nois, ho heu dit bé. Tio, assumeixeu, tio. Els teus jo he dit que l'he vist en un bar jo i estava vist. Tranquil a fora fumant. Quins diries que ara mateix són els teus objectius? Doncs emplenar totes les sales que pugui i seguir fent música que sí per mi. M'ho paro a pensar i la música jo crec que la faig per mi, però els concerts els he de fer per la gent, que li agradi la música que faig per mi. No centrar-te en fer una cosa perquè vols fer aquesta cosa, sinó deixar, sobretot quan vas a l'estudi, deixar fluir i que surtin coses i amb el que et sentis còmode. Nosaltres vam venir al concert, ja ho he dit, i et vam veure com molt entregat realment, no? Estaves molt ficat. Molt entregat. Exacte. Sempre. Et costa, rotllo, abans d'entrar tens molts nervis o és més chill? Tinc més nervis per altres coses que per això. Perquè sempre, com que és tot, com ho portem molt nosaltres i sempre falta temps i tot, estic més nerviós perquè fallin coses a nivell tècnic. Cada cop i volta estàs sobre l'escenari i dius, hòstia, estic cantant, saps? Com quan estàs conduint i dius, hòstia, estic conduint, doncs el mateix. Però tu tens clar que t'agradaria com 100% dedicar-te a això? No. Vas com ficar-te en sèrio amb el tema de la música, amb dos temes, no? Sí. Amb Mitjanit i Dissabte, no? Sí. Sí, va ser com... El primer moment el que vaig dir, vaig a fer les coses ben fetes. Estava treballant amb l'Scotty DK, que és el productor de Mitjanit, sí. Que són dos temes que són Plorant i Dissabte, i ens van començar a motivar. O sigui, vam acabar els dos temes i vam dir, tu, aquests temes sonen junts. I vam començar-nos a fer una olla de que havíem de fer un vídeo dels dos temes junts i al final ho vam fer. Ho fer. I allà vaig dir, uah, és que vaig gastar-me molta pasta. No? també passa això. Nosaltres ens estem obligant a fer programes perquè ens hem gastat una de pasta amb aquestes merdes que hi ha per aquí. Com us veieu d'aquí 10 anys, diguem? No, 10 anys potser és molt, no? Diguem 5. Jo em veig, mentre mantinguem el projecte, amb pur èxit. O sigui, jo si segueixo amb el Jaume, el Jordi, que ens acompanya aquí darrere. Aquí està el Jordi. El Cortés punxant-nos, si pot ser, el Jan, tot el nostre equip que tenim darrere, el Bisaio, el Pau, el Jaume. Perquè sou tres, però sou molts més darrere. Sí, això és el bonic. Hem tingut la sort de poder fer un equip darrere, perquè en el fons la música, aquests projectes, hi ha molt més darrere. I bueno, tant de bo seguim creixent amb l'equip, tenim idees per... Necessitem més gent en el projecte i tant de bo d'aquí a 10 anys... aconseguim juntar més gent i que Lírica segueixi i que hagi creat pues, una tirada que haguéssim pogut anar per tot Catalunya i bueno, on arribem, però almenys que els tres seguim fotent música i seguim temes
bons, en plan que jo escolti algo que el Jaume d'aquí 10 anys em diu, oye, tinc un tema nou, tinc una base nova, la vull fer amb tu, per mi això ja està de puta mare. Clar. I si ens escolta la gent, pues, millor, que tampoc mentirem. Sí que em vull dedicar a la música, però sé que jo estaré corrent tota la meva puta vida amb altres coses, saps? I si d'aquí 10 anys puc seguir fotent això... Pues... També vius on vius, no? I tant, o sigui... No, és que tampoc tinc intencions ultra així com... convertir-me en res, saps? O sigui, jo soc una persona que m'agrada fer música, si em puc dedicar a música guai, si no, pues, segueixo amb la meva vida. Escolta, Alan, tu què en penses? Tu també t'has escoltat els temes de la Susi, no? Jo, ja sí, me'ls he escoltat. I què en penses? A mi m'agrada molt, té una cosa que em recorda a ella, baila sola. Tu no tens ni idea de res. Susan, necessito que m'expliquis quin és l'estil de la música que fas per veure si te la puc produir o no. Indie pop. Indie pop. Indie pop, eh? Aquí podem començar a parlar coses perquè l'indie pop es porta molt actualment. Mucho, mucho. Yo creo que es lo más. Es lo más. Però, Susan, la veritat és que no ho tinc clar. El meu públic actual està obsessionat amb els ritmes inusuals. Sí. Si no em fas els temes a 358 BPMs o amb compassos 17-3, no s'ho escoltarà ningú, però oi, Alan? Ah. Oi. Susi Abanades, el teu tema més escoltat és Lo que la luna gritava. Sí, efectivament. Però tu qui et creus que ets, Mecano? Aviam, Susi, no t'enganyaré, m'agrada el que fas, però el mercat és el mercat i no puc fer tantes excepcions. Y vendría mi abuelo a los conciertos, yo creo que es un puntazo, que flipas eso. A veure, només et podria rebaixar que en comptes del 10% t'enduguessis el 20%, va. Però a canvi, en comptes de fer una gira per tot Espanya, només podríem pagar-te una gira per tot el Berguedà. No sé què en penses, Alan. Què és el Berguedà, perdó? El Berguedà és una comarca de Catalunya. La veritat, Jimmy, ara que m'ho preguntes, és que no tinc ni idea d'on és. Però Alan, tu ets del Berguedà, no? Bueno, born and raised, però me'n vaig anar a Tiana, també. A veure, Susi, què et sembla fer una gira pel Berguedà i quedar-te només amb el 20% dels beneficis? És una puta mierda, tio. Així funcionen les discogràfiques. O lo tomas o lo dejas, Susan. Lo dejo, tio, lo dejo. Quin era el teu somni quan vas començar? Hòstia. Fer-li un videoclip a Bad Gyal? No, el meu somni era treballar amb el Leity. O sigui, que ja, això sabia, això ja està sabia. Complert el meu somni. O sigui, això està molt guai. Més que complert. Home, o sigui, el teu somni és treballar amb una persona i és que hagis treballat és que has anat a colze a colze, que es diu, no? Sí, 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 i mola perquè... Un cop treballes amb la persona amb la qui vols treballar, jo era molt fan i era el meu ídol i jo volia, ho vaig picar molta pedra i jo sóc dels típics que si em fico una cosa entre CDS ja la faré, segur. I... Com va ser el primer contacte amb el Leity? O sigui... Jo l'obria per Insta i li deia, tu germà, jo faig vídeos, vull fer-te un vídeo ja. I ell passava de mi perquè pues, tenia les seves coses, també estava en la seva època born, loco, I em deia, sí germà, sí, ja ho farem, no sé què, i això. I aleshores un dia, jo me'n recordo que vaig fer un concert a Virreina, que el vam organitzar amb el meu esplai, sí. que vaig portar a Senyor Oca i a Sam Encén. I quan vaig portar a Sam Encén i va arribar el Leity, el primer que vaig dir, tio, jo sóc el Jordi, no sé què. Ah, sí, des de l'època de Sam Encén, que l'obria. Sí. Va ser una estratègia per tirar-li al Leity? Mira, sí, qui he portat. Sí. Sí, però ell va passar de mi aquell dia i després jo l'escoltava molt a SoundCloud. Vale. I a SoundCloud va ser com... Ell, la música que pensava SoundCloud no l'escoltava ningú, només l'escoltava jo. Vale. I aleshores va ser com, tu, aquest tio m'ha de fer vídeos, perquè vale. És l'únic que m'escolta SoundCloud. Jo tinc gent que es preocupa, per exemple, als 50 anys, de la seva jubilació, i jo sempre els dic el mateix, estem parlant de ciència-ficció. Jo entenc... Els hi dius així? Més o menys. Jo entenc que d'aquí que vosaltres us jubileu hi haurà un altre concepte de, clar, de treball, hi haurà un altre concepte de res. Però tampoc podem pretendre que treballar no fins jubila. Als 85. 85. No, hi ha molts països que la gent no jubila amb el sentit que nosaltres ens jubilem. Passa una cosa, que és que la piràmide de població ara mateix correcte. Està totalment invertida. Clar. I llavors... Nosaltres hem de generar els suficients ingressos... Ingressos, rendiments, però és igual, és impossible. Per poder mantenir a tota la població, que és més del baby boom, no? És impossible. Jo vull deixar de banda... Tu ets baby boomer, sí. El tema és que qualsevol fan d'al·lèrgiques té algun vincle de coneixença amb algú de la banda. Total, tio. Això és veritat. Un aplaudiment per aquest apunt, sisplau. I de fet, la gent... La gent nova que ve, o sigui, que es fa fan i no té cap vincle, nosaltres sempre quan ens venen a confirmar, no sé, diuen, i de què ens coneixem? Creieu que amb aquesta conya podem arribar a ser com molt famoses? Vale, és per aquí, és per on vull anar. Que tot Catalunya realment acabi arribant a nosaltres de la cosina de l'amiga, saps? Vosaltres acabareu coneixent a tot Catalunya. No, no, clar. Per una banda, és molt guai perquè és com, buah, són gent normal com nosaltres però que estan fent música com bastant top. Però... Per l'altra banda, no veieu un punt cutre
que absolutament tothom pugui trobar un punt de contacte amb vosaltres. Com que si tu sí, un dia, sí. Si Bad Gyal un dia surt de festa i s'enganxa una de la hòstia, la penya no s'entera de que s'ha pillat una borratxera molt gorda. Oh, no, clar que sí, tio, però sí, que és famosa. Però si vosaltres us enganxeu una borratxera un dia molt gorda, igual jo me n'acabo enterant. I jo, sí, soc un don, jo soc un don nadie, Però t'has enterat d'alguna cosa? No. Sí que t'has enterat, sí que t'has enterat. Sí, sí que t'has enterat i no vols dir. A veure, alguna cosa sí, però... Sí. Quan dius close to you, qui és aquest you? És algú real? Ui. Qui és realment el you? Sóc jo, saps? La millor resposta això, possible. Jo crec que close això, to myself, no? Jo estic com tan acostumat a fer, d'estar jo en el meu espai, de no tindre com distraccions. I també això és una cosa que jo ara vull començar a pues, agafar i fer més sessions de l'estudi. Pues amb més artistes i de com col·laborar i d'escoltar el que, jo què sé, un artista em diu vull alguna cosa més així, vull fer alguna cosa més així. Que fins ara tot el que he estat fent és com molt el que a mi em mola. Yeah. És que saps què passa a mi? Que jo, a mi no em molesta més estar sol, saps? Yeah. Llavors jo no mai tinc com la sensació de tio, estic sol. A mi m'agradaria això, sinó que, sí. A mi m'agradaria. Estic com, o sigui, quasi que estic bé, jo què sé, sí que hi ha moments que dic, tio, pues, estan tots en algun viatge, alguna cosa, sí que m'hauria d'estar i tal, com, però a Cuba segurament és el viatge que he estat més sol i... Estàs enamorat? Hòstia. De què? De tu mateix, no? Del que d'allò que fas? Estic enamorat, sí. Estàs... Sí. Ben fet. Hi ha tres coses que podries voler a la vida. Quines són les tres millors que tu saps fer? En el top 1 diria menjar macarrons a la bolognesa mentre escolto Culture i estic acompanyat de gent que estimo. Molt bé. Molt bé. Top 1. M'agrada molt. El meu top 1 aniria amb aquest rotllo de agafant el top 2. Sí. S'agafa sempre el top 2. Doncs, en els moments en què puc estar sol, que sí, m'agraden bastant, últimament gaudeixo molt, sí, escoltar New Roots Lloron, d'aquells de Romains Virgo, Starrus Rally, Chris Martins i tot això, i bueno, i fer-me les cantarelles a viva voz. I recrear-t'hi. Segurament seria això. Està molt bé. Estan sol, no estan molt bé, top 1. A mi m'agrada molt pensar que el meu top 1 és una cosa que no puc arribar ni a dir, perquè a mi el que m'agrada com a top 1 són aquelles sorpreses que no t'esperes i que cop no només et treuen un somriure, sinó que hi ha tot aquell dia, tota aquella setmana, tot aquell mes i potser tota la vida se't donen per arreglades. I així es va fer un tema de xarango. és la intro. Amb la Marta fèiem vídeos sobre... Vam començar fent vídeos sobre el funcionament del sistema sanitari, que mira, que aquest sí, hospital, que qui paga la corrupció, no sé qui, no sé quantos... I així va començar el nostre activisme, no? I al cap d'un temps, per coses del destí, vaig arribar al Parlament de Catalunya com a diputat i vaig formar part de la Comissió de Salut. Hi havia el conseller, en aquella època era Antoni Comín, i jo me'n recordo que hi havia unes dades que Antoni Comín no ens donava i li demanàvem en cada comissió i fèiem una pregunta parlamentària i fèiem, bueno, totes aquestes coses que es fan al Parlament i no hi havia manera, no? I al final un dia em vaig cansar i vaig dir, mira, ara faré un vídeo explicant que en Toni Comín no em dona la informació i el penjaré a YouTube. Pues, hòstia, al cap de mitja hora tenia en Toni Comín dient, hòstia, però per què no m'ho havia fet? Ah, sí? Dic, collons, he seguit totes les... Tots els processos. Tots els processos del Parlament i he hagut de penjar un vídeo a YouTube i pensava, collons, m'ho podria haver estalviat tot, lo de presentar-me... Si al final el que funciona era el que estava fent abans. Sí.